Bon dia a tots. El 9 d'octubre és el dia de totes i tots els valencians, el dia de la comunitat valenciana. Alicantins, castellonencs i valencians manifestem amb orgull el nostre sentiment de pertinença. Pertinença a un lloc ric en cultura, que va ser capaç de convertir les seues tradicions, la seva llengua i la seva forma de sentir, allò que li és propi, en el gran patrimoni de tots els valencians i valencianes, on la història va assentar les bases que van forjar el seu futur. Celebrem un dia històric, el naixement del nostre poble de la mà del rei Jaume I, fundador del Regne de València i testimoni excepcional de les aspiracions d'una terra que ja prometia un futur brillant. El 9 d'octubre és una jornada reivindicativa, festiva i de germanor, en la qual posem en valor les senyals d'identitat pròpies dels valencians, entre elles la de la nostra benvolguda senyera. Avui compartim els nostres valors, aquells que caracteritzen la societat valenciana i que són la nostra fortalesa. Generació rere generació hem demostrat del que és capaç la gent de la millor terreta del món, gent emprenedora, que amb tenacitat ha treballat mirant cap avant i amb l'autoestima pròpia de qui no té por a superar obstacles per a ser millor. Cada pas, cada projecte, cada meta, els valencians l'afrontem com un desafiament a batre a força de treball, esforç i confiança. Eixes són les nostres millors armes. Avui celebrem l'altura de mires del poble valencià, tots els èxits que hem conquistat i aquells que encara ens queden per aconseguir. El 9 d'octubre és la millor ocasió per aplaudir els que van defendre un projecte de vida. Ho van construir a poc i ens van deixar les portes obertes per a ser cada dia un poble millor. Però, com deia abans, també és un dia reivindicatiu, en el que els valencians demanem els mateixos recursos que la resta d'espanyols per projectar el futur, com reconeix la Constitució espanyola, baix el principi d'igualtat. La comunitat valenciana ha d'aspirar a un millor finançament i a majors inversions, a les que li corresponen, ni més ni menys. Però això no s'ha de fer des de radicalismes ni separatismes, tot el contrari. Els valencians i valencianes hem d'estar abraçats a la resta de territoris. Ara més que mai cal estar units si volem seguir creixent com a poble. En esta jornada, els polítics també hem de fer autocrítica. La gent ens demana diàleg, entesa per poder tindre un govern estable. Per damunt de tot ha d'estar l'interès general, no hi ha que oblidar-ho. Més encara en un moment en què s'aborda la proposició de llei de reforma de l'Estatut d'Autonomia dels Valencians. Acabe desitjant als presents i al públic en general un bon 9 d'octubre i dient de tot cor que els valencians i valencianes podem estar ben orgullosos de la nostra identitat. Bon dia i moltes gràcies.